Aquesta iniciativa consisteix per vacunar els nens i nenes del barri de Raval, sobretot des de 5 a 11 anys. Sorgeix des de l'Agència de Salut Pública de Barcelona perquè se n'han donat compte que molta gent de diverses cultures no han pogut vacunar els seus nens i nenes. He vingut amb el meu papi i amb els meus germans. Amb la meva mare i amb el meu germà. I l'objectiu d'aquesta jornada, doncs, és arribar al màxim possible de nens i nenes i poder vacunar-los i que tinguin defenses contra la Covid-19. Hem venit a fer-nos la vacuna del Covid. El Covid és un virus. Tinc 9 anys i em vacunat la segona de Covid. Perquè no afecti a nosaltres. Vacuna no ponemos perquè no enfermamos. No me ha dolido vacuna, soy tigre. En aquesta iniciativa d'avui hi ha tots els ingredients positius perquè la persona porti els seus nens i que es vacunin aquí. Que sin cita puedes venir para vacunar. Está muy fácil y vives aquí, muy cerca, desde la misma calle. Y aquí todas las personas, muy amable y perfecto. Él también contando que está súper bien. ¿Cómo va? ¿Todo bien? Sí. ¿Todo perfecto? Sí, bien. Muy bien, súper. Sí. Viene a tres niños, para una tres, una 8:30, mi hija, hijo a 6. Muy bien, esto para... Yo recomiendo a todos... gente de mi barrio, para aquí ya está la vacuna para niños. Está rápido y fácil. Porque es muy difícil coger cita en internet y aquí puede sin cita. Muy bien, muy bien. Esto va súper bien porque así aparte no estás esperando tanto tiempo y vienes de una a hacer lo que vienes a hacer. La idea és multiplicar l'experiència cap a altres barris i poder generalitzar-lo el màxim, el més aviat possible. Estic molt content perquè ja ens hem vacunat. Me ha ido muy bien la vacunació y se lo recomiendo a todos. Estem molt contents perquè hem anat molt bé. Estan molt bé. Dios coronavirus, no quiero que no se viene más. Adiós, coronavirus.